El Fons Català de Cooperació al Desenvolupament ha organitzat un acte de retorn i transparència amb els socis que col·laboren en la campanya d'emergència d'Haití. La ponència, que ha comptat amb la presència de Bernat Moreno, director del fons, la tècnica Victòria Planas i la membre de la Junta Executiva Lourdes Carreras, ha posat de manifest el dret del poble haitià de protagonitzar la reconstrucció del seu país. Lourdes Carreras ha assenyalat que la campanya no és només una ajuda puntual a la crisi actual, sinó una acció de cooperació a mig i llarg termini. No a quedar-nos parats amb la resolució de les primeres situacions crítiques, sinó que també ja estigui pensant o tenint un horitzó d'eficàcia en la cooperació i el desenvolupament. La responsable de projectes de l'àrea de Centreamèrica, Mèxic i el Carib, Victòria Planas, ha assenyalat que la xarxa social haitiana és potent i que són les diferents institucions locals les que haurien de coordinar l'ajuda internacional per a una reconstrucció efectiva del país. Pensem que s'ha invisibilitzat el treball de totes aquestes xarxes socials, amb qui hem estat parlant també ara, quan hem estat a Haití. Aquesta situació per una institució com el Fons Català, que té mandat municipalista i que no té mandat humanitari, és molt important, perquè vol dir que els municipis van rebre més d'1 milió de persones. Ara hi ha 1.600.000 persones desplaçades, les quals unes ja han tornat un altre cop cap a Port-au-Prince, la capital, però s'havia de donar una resposta també on els poders locals, el govern local, tingués un paper important a fer. Un total de 180 institucions catalanes formades per ajuntaments, consells comarcals, diputacions i mancomunitats han aportat més de 560.000 euros a la campanya d'emergència d'Haití, després del terratrèmol que va sacsejar el país a principis de 2010. La campanya coordinada des del Fons Català ha posat en marxa 7 projectes de rehabilitació postemergent, de desenvolupament local i de formació. Victòria Planas ha explicat els principis que guien l'actuació del fons. El primer principi és implicar autoritats locals. El segon principi és que la resposta internacional, la resposta que donem, ha d'estar basada en el respecte a la sobirania. En aquest cas, a la sobirania d'Haití i el ple acord amb les necessitats i demandes de la societat haitiana. Perquè això, reiteradament, la societat haitiana ha dit que els camps de refugiats no poden ser una solució més llarga. Ja fa 1 any i 1 mes que estan en camps de refugiats i això no pot ser una solució vàlida. S'ha de fer una mirada molt més enllà de resoldre les conseqüències del desastre. Llavors, és l'altre principi i per això hem apostat per treballar en projectes amb visió de procés. Segons Victòria Planas, la realitat haitiana és ara més greu que no pas el 2010 passat. La situació s'ha agreujat a l'àmbit polític per les eleccions, pels resultats de les agressions del 28 de novembre, a l'àmbit social, a l'àmbit militar i a l'àmbit productiu. O sigui, hi ha un impacte generalitzat. I l'agreujament el mesurem pel nivell de vulnerabilitat, que ha crescut. La vulnerabilitat és el risc a perdre la vida, a perdre les propietats materials, a perdre la integritat moral, quan has de viure en un camp de refugiats i protegir les teves nenes i els teus nens que no els violin. De fet, la situació que avui viu Haití no té precedents. Mai abans, arreu del món, un terratrèmol d'igual magnitud havia provocat tantes pèrdues. Victòria Planas, a tall de numeració, n'ha recordat les conseqüències. Es va perdre el 120% del producte intern brut en pèrdues físiques i econòmiques. O sigui que el país està en banca fallida. 250.000 persones que van perdre la vida, 1.600.000 persones desplaçades, que estan en campaments provisionals, i s'estima 3 milions de damnificats, d'una població de 9,5 milions. El procés de reconstrucció no és l'única raó. Les cases no s'han pogut construir, o els refugis, amb la rapidesa que estaven programades, perquè no hi ha cadastre, la gent ha de demostrar que allò és casa seva. Llavors, això també ha suposat conflictes interns a la població. Des del 2004 que els haitians conviuen amb els cascos blaus de les Nacions Unides i Victòria Planas afirma que la seva presència és contraproduent. Fent un balanç, parlant amb la gent, no només amb les autoritats, parlant amb la gent del diari, veient també pel carrer aquestes forces militars que van amb armes de combat, que no s'estan implicant en treure les runes quan tenen equipaments suficients per fer-ho, es diu que és una missió contraproductiva. La missió d'estabilització de les Nacions Unides a Haití és contraproductiva. Per què? Perquè el sistema de les Nacions Unides per prevenció de litigis i conflictes no està adaptat al context haitià, perquè Haití no és una amenaça internacional. Amb aquest acte, el Fons Català ha fet públic els resultats de la campanya d'emergència d'Haití
per tal d'enfortir la confiança de tots els socis i ciutadans participants en la campanya.